Gràcies, president, i bon dia a tothom. Es tracta de l'informe número 15 del 2024 sobre el Centre de la Propietat Forestal de l'exercici 2022. Té com a objecte i abast la fiscalització de regularitat financera i de legalitat del Centre de la Propietat Forestal i també abasta la fiscalització de regularitat i de legalitat en relació, sobretot pel que fa a la legalitat, en relació als àmbits comptable, pressupostari, de personal, contractació, subvencions, protecció de dades de caràcter personal, l'esquema nacional de seguretat, el compliment d'aquesta normativa, també el compliment de la normativa en matèria de transparència i també el compliment del contracte programa amb la Generalitat de Catalunya. Fa referència a l'exercici fiscalitzat el 2022, però en tots aquells aspectes que ha resultat necessari s'ha analitzat també aspectes d'exercicis anteriors o bé d'exercicis posteriors. I pel que fa a la metodologia, s'han aplicat els principis i normes internacionals de fiscalització del sector públic. El Centre de la Propietat Forestal és una entitat de dret públic, subjecta a l'ordenament privat i està adscrita en el període fiscalitzat al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. La Llei 6 de 1988, de 30 de març, forestal de Catalunya, va crear el Centre de la Propietat Forestal com a un òrgan desconcentrat del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca en la finalitat d'ordenar la producció forestal i promoure també la conservació i la millora dels boscos i pastures de propietat privada. I va ser en posterioritat a l'any 1999 que la Llei 7 del Centre de la Propietat Forestal va dotar aquest centre de personalitat jurídica i de plena capacitat d'obrar i també d'independència orgànica i autonomia financera necessàries pel seu funcionament, que és com està actuant a l'actualitat. D'acord amb el decret 269 del 2016, pel qual s'aproven els estatuts del Centre de la Propietat Forestal, la seva missió és fomentar la gestió forestal sostenible en els terrenys de propietat privada de forma coordinada amb la gestió dels terrenys forestals de titularitat pública i, a més, actua també dins del seu àmbit competencial com un instrument executor de les polítiques establertes per la unitat a la que s'ha adscrita competent en matèria de forest, que com veuran després en les activitats que desenvolupa. Les funcions del Centre de la Propietat Forestal, entre altres, són les d'ordenar la producció forestal en l'àmbit de les seves competències, promoure i millorar de manera sostinguda la funció socioeconòmica de les masses forestals de titularitat privada, promoure i atendre en principi d'ordenació i planificació de les superfícies forestals de titularitat privada, millorar la gestió dels aprofitaments i els productes forestals, també integrar en un sol organisme dotat d'autonomia organitzativa, econòmica i financera les diferents competències amb incidència amb els boscos privats, millorar també la representació de l'administració forestal en relació a la pròpia actuació en relació als propietaris dels forests, adequar els plans tècnics de gestió i millora forestal a l'àmbit mínim de gestió i fer possible també l'ordenació de les diferents finques privades en quant a les superfícies mínimes regulades i també actuar respecte als mecanismes de finançament, pressupost, patrimoni i recursos propis, incentivant i fomentant el compliment dels principis inspiradors de la legislació forestal a Catalunya, és a dir, facilitar que els propietaris d'aquestes finques privades compleixin la normativa forestal pel que fa al compliment en relació a les finques de la seva titularitat. Respecte a l'organització del centre, compta amb un Consell Rector, que és l'òrgan superior col·legiat de govern, direcció i control. La seva composició està integrada pel president o presidenta del centre, 10 vocals, 5 en representació de diversos departaments de la Generalitat i 5 en representació dels propietaris forestals privats
titulars dels instruments d'ordenació forestal, el secretari o secretària, que és alhora el director o directora gerent i que actua amb veu però sense vot, la presidència, que correspon al conseller o consellera del departament competent en matèria de forest, en l'exercici fiscalitzat al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, les vicepresidències, que la primera correspon al vocal en representació dels propietaris forestals privats, que es designa entre ells, i la vicepresidència segona, que correspon a la persona titular de la Direcció General competent en matèria de forest. I, finalment, la Direcció Gerència, que és l'òrgan executiu del centre. Pel que fa a les línies d'actuació del Centre de la Propietat Forestal, es concreten en actuacions de planificació mitjançant els diferents instruments d'ordenació forestal, la gestió forestal, que s'ha d'entendre com el conjunt i diligències que s'han de dur a terme per aconseguir els objectius que la propietat ha establert pel seu forest, en finques forestals planificades mitjançant els instruments de gestió, la certificació forestal, que és el procediment pel qual un organisme independent proporciona una garantia escrita respecte que la gestió forestal es fa d'acord amb els criteris de sostenibilitat, la transferència del coneixement, línies de transferència de coneixement que s'estructuren en plans d'innovació i transferències de tecnologia, bàsicament, amb la finalitat de col·laborar en la dinamització del sector forestal privat català, mitjançant noves explotacions, noves actuacions en relació a les finques, etc. I, finalment, la fiscalitat forestal, és a dir, des del punt de vista de la fiscalitat, com incideix o quins efectes tenen tant en les finques com en l'activitat forestal que es porti a terme en aquestes finques. Pel que fa a la liquidació del pressupost de l'exercici fiscalitzat de l'exercici 2022, en matèria d'ingressos hi havia una pressupostació definitiva de 16.452.389 euros i es van liquidar d'aquests 10.099.565. Pel que fa a les despeses, amb una previsió inicial de 16.452.389 euros i d'aquestes només es van reconèixer obligacions per valor de 5.297.220 euros. Els hi comento ja que des del punt de vista de l'execució del pressupost, sobretot en quant a les despeses, aquest decalaix en quant a la previsió inicial i els drets liquidats reals ve motivat pel fet que moltes de les subvencions, com hauran vist al text de l'informe, moltes de les subvencions que s'han concedit en posterioritat i varia molt la quantitat que s'ha concedit i la pressupostació de la línia de subvenció que s'ha previst, en la que finalment s'acaba executant, perquè des del punt de vista de la gestió hi ha moltes renúncies durant el procés de tramitació d'aquestes subvencions, hi ha moltes execucions parcials, és a dir, s'havia previst per una quantia i després s'acaba executant i per tant justificant únicament per una altra, i inclús durant els processos de gestió, moltes vegades per manca de compliment dels requisits que s'estableixen les bases de convocatòria d'aquestes subvencions, doncs es revoquen bastants subvencions i d'aquí el decalaix monetari respecte a la previsió, el que després s'acaba justificant i pagant, liquidant, i d'aquí també els romanents que queden, respecte als quals fem una de les observacions, com a conseqüència d'aquesta no execució parcial d'aquests imports. Pel que fa a la distribució de les despeses, el 42% està destinat a remuneracions de personal, l'11% despeses de béns corrents i serveis, inversions reals és un 2% i el gruix més important, el 45%, està destinat a subvencions i transferències corrents i de capital, és a dir, aquelles línies d'atorgament de fons als propietaris d'aquestes finques privades per desenvolupar totes aquestes actuacions a les que es destina el centre.
Pel que fa a les despeses en matèria de personal, el centre compta amb una plantilla de 48 treballadors, dels quals 22 són dones, el 45,83%, i 26 homes, el 54,17%, i la despesa total de l'exercici fiscalitzat va ser per valor de 2.237.258 euros. La distribució en quant a la tipologia de personal i també la composició d'homes i dones és la que apareix en aquest gràfic. Tenen una persona, que és el director gerent, que té un contracte d'alta direcció, 2 funcionaris i la resta és personal laboral. Pel que fa a les subvencions atorgades durant l'exercici, l'import més important és el que es va concedir en subvencions en concurrència competitiva. D'aquests, unes són a través dels ajuts a la gestió forestal sostenible i l'altra línia dintre de les subvencions en competència competitiva seria la prevenció d'incendis forestals. En aquest cas és un import important també que s'ha destinat durant aquest exercici. Pel que fa a les ajudes a la gestió forestal sostenible, s'han destinat a subvencions o transferència en quant a redacció i revisió d'instruments d'ordenació forestal, reforestacions i producció de tòfona, millora de la xarxa viària per a la gestió de boscos i les actuacions sostenibles de millora de la generació d'ecosistemes i també la regeneració del propi potencial forestal. I com a subvencions directes s'han atorgat únicament 3, una destinada a l'organisme autònom de Fires i Mercats de Vic, una a la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenible de l'exercici 2022 i la tercera a unes jornades tècniques silvícoles del Consorci Forestal de Catalunya. Aquesta és la línia d'actuació que s'ha seguit en relació a l'exercici 2022. Pel que fa a les subvencions atorgades en l'exercici 2022, la tramitació d'ajuts que es va fer contenia una totalitat de totes les línies de subvenció que hem comentat, de sol·licituds presentades 1.004, d'aquestes no es van admetre a tràmit 17, 25 van ser desistides, denegades 79 i es van atorgar subvencions a un número d'expedients de 883 per valor de 7 milions d'euros. Pel que fa a la contractació del centre durant aquest exercici, es van atorgar, es van adjudicar 39 contractes per valor de 646.219 euros. D'aquests, 34 s'han tramitat a través de procediments de contracte menor i 5 contractes a través de procediment obert. També hem analitzat, com els he anunciat a l'inici, quan hem tractat de l'abast de la fiscalització, el contracte programa que té subscrit el centre amb el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural durant l'exercici en vigència per l'exercici 2022, en els quals, en aquest contracte programa, s'establien els objectius a assolir per l'entitat en el marc del finançament de la Generalitat de Catalunya i s'establia un finançament per un total de 9,95 milions. El contracte programa contenia 3 objectius estratègics, 6 objectius operatius i 18 indicadors. Els objectius estratègics, el primer d'ells era consolidar el centre de la propietat forestal com a administració dels boscos privats de Catalunya i impulsar la seva projecció en el conjunt del sector forestal. El segon objectiu estratègic era establir un sistema de finançament i d'incentius estable per a la gestió forestal sostenible com una de les eines útils per reactivar el sector forestal i el tercer i últim objectiu estratègic era millorar, promoure i prestar suport a la gestió forestal sostenible i desenvolupar la innovació i la transferència tecnològica. El còmput global dels indicadors del contracte programa del 2022 va arribar a un 94%
0,39% d'assoliment i per al càlcul d'aquest percentatge s'ha aplicat la mitjana dels diferents indicadors analitzats. Pel que fa a les observacions més significatives que hem incorporat a l'informe, les hem agrupat per àmbits concrets de la matèria que ha estat analitzada. Pel que fa a la contractació, s'han detectat algunes mancances en el que fa a la publicació dels contractes en el perfil del contractant. En els expedients revisats, que van ser licitats mitjançant procediment obert, s'ha observat també que l'òrgan de contractació, el director del centre, era a la vegada president de la mesa de contractació. Aquesta confluència de competències dins d'una mateixa persona, com ja hem posat de manifest amb algun altre informe que hem presentat aquí respecte a alguna altra entitat, suposa una no segregació de funcions i, per tant, una debilitat de control intern. Pel que fa al personal, no consta una aprovació formal de la relació de llocs de treball per part del Consell Rector, contràriament al que preveu la normativa reguladora del propi centre, que preveuen els seus propis estatuts, i en la relació de llocs de treball no consten tampoc els complements retributius de destinació ni específic que percep el personal funcionari, i també això és una exigència del propi Estatut Bàsic de l'Empleat Públic en quant al contingut de les relacions de lloc de treball. Pel que fa a les subvencions atorgades, en el Pla Estratègic de Subvencions no hi ha indicadors de resultat que permetin mesurar l'impacte o l'objecte perseguit amb la concessió de l'ajut públic o que permeti conèixer l'estat de situació i els progressos aconseguits en el compliment dels objectius respectius de les diferents línies d'ajut. I en algunes línies d'ajut també s'ha constatat que l'atorgament s'ha excedit el termini de 6 mesos de la seva emissió conforme al que preveien les pròpies bases. També s'han atorgat subvencions directes, en concret 3, com hem comentat abans, en el qual els expedients de concessió d'aquestes subvencions no queda suficientment justificat que no s'ha pogut fer a través del procediment de concessió preferent, que és el de concurrència competitiva, com estableix la normativa de finances públiques de Catalunya. Pel que fa a la transparència, el compliment de la normativa de transparència, el centre no va publicar la seva relació de llocs de treball, contràriament també al que preveu la pròpia normativa en matèria de transparència. Pel que fa al programa pressupostari, els objectius estratègics són coherents en l'emissió de programa, si bé la seva definició no concreta el resultat esperat per l'àmbit del programa en un horitzó temporal de mitjà o llarg termini. I tampoc els indicadors estan vinculats a l'objectiu estratègic, però no concreten la vinculació amb els objectius operatius, i això dificulta després concretar la consecució o no d'aquests objectius perquè no saps com avaluar-los. Pel que fa al contracte programa, ens trobem en la mateixa situació respecte a la concreció dels objectius operatius i respecte als indicadors que s'estableixen, i això dificulta després avaluar el seu compliment i ponderar també la valoració d'aquests. Pel que fa a la seguretat de la informació, el centre no disposa d'auditoria de compliment de l'Esquema Nacional de Seguretat, sí que disposa, val a dir, que amb validesa fins al 31 d'octubre del 2025 del Certificat de Sistema de Gestió de Seguretat de la Informació, l'SI 19-2007, però que des del punt de vista de compliment de la normativa en matèria d'Esquema Nacional de Seguretat, aquestes certificacions, que són certificacions de qualitat, de compliment, no substitueixen l'auditoria de compliment de l'ENS que preveu la pròpia llei. Per tant, tot i que tingui aquesta certificació, que evidentment vol dir que hi ha uns controls i que hi ha una seguretat en la informació del centre, no disposa de l'altre instrument que preveu la normativa de l'Esquema Nacional de Seguretat, que és l'auditoria bianual per a aquells sistemes d'informació de nivell de seguretat mig o alt. El centre disposa d'una política de seguretat de la informació, però no estava aprovada pel Consell Rector i tampoc no hi consten els objectius o missió d'organització en el marc regulatori, que no està actualitzat.
I la Intervenció General tampoc ha elaborat l'auditoria de sistemes del registre comptable de factures anual per a aquest exercici, contràriament al que preveu la normativa reguladora de l'impost de la factura electrònica i creació del registre comptable de factures. Pel que fa a les recomanacions que tenen a veure amb el que hem observat durant la realització de l'informe, el que recomanem és assignar les funcions de comptabilitat i tresoreria a dues persones diferents per possibilitar una adequada segregació de funcions o establir un procediment alternatiu que permeti de forma periòdica un control efectiu d'aquestes funcions, perquè durant l'exercici fiscalitzat s'ha constatat, com hauran vist en el text de l'informe, que això confluïa en una única persona. També recomanem optimitzar l'import del saldo pendent d'aplicació a cada exercici per accés de finançament afectat, per la raó que abans els comentava, que durant l'execució de les pròpies línies de subvenció, respecte a la quantia inicialment prevista, objecte de la línia de subvenció convocada, i la que després els drets que s'acaben liquidant i reconeixent, hi ha un esbiaix comptable important, és a dir, que hi ha molta diferència i queden uns romanents importants que el que recomanem aquí és que, tenint en compte que és un finançament afectat, es traslladi als exercicis següents incrementant les línies de convocatòria i no quedin allà com un romanent sense ús. També recomanem que precisament s'analitzin les causes de no haver executat algunes actuacions subvencionals per agilitar la seva tramitació, perquè si això és degut a excés de requisits en el que sol·licita o tràmits que han de complir els propietaris per justificar-la, doncs que s'analitzi això si realment el contingut d'aquestes bases està dificultant aquesta execució i fa que hi hagi renúncies totals o parcials, etc. Quines són les causes per ajustar aquestes línies d'actuació a una finalitat última, que és la de fer arribar aquest finançament als propietaris perquè desenvolupin quines són totes aquestes línies d'actuació del centre, perquè si no es queda pel camí molta d'aquesta part. També recomanem homogeneitzar el sistema d'objectius i indicadors previstos en la memòria dels programes pressupostaris i els que consten en el contracte programa, i per tal de facilitar aquest còmput i també la comprovació del compliment o no amb els indicadors que s'hi continguin, i d'aquesta manera facilitar també una millora a la presa de decisions i una millor adaptació a la variació de l'entorn o aspectes interns de la pròpia organització. I finalment també recomanem que es suporti documentalment l'execució de tots els indicadors que presenta el contracte programa per fer possible la seva comprovació, perquè això no s'ha fet en l'exercici fiscalitzat, no s'ha fet en diversos d'aquests indicadors i precisament ha estat una limitació a l'abast. Hauran vist que nosaltres no hem pogut comprovar, perquè manca d'aquest suport documental, no hem pogut comprovar si efectivament s'havien assolit o no i quines actuacions s'havien suportat per donar compliment. Això seria el resum de l'informe i resto a la seva disposició per qualsevol aclariment o informació complementaria.